Molt bé, comencem, sense micro. Faré la presentació del senyor Jordi Graupera, que és un home, a l'estudiar el que has fet, diria que ets polifacètic, tan jove i has fet tantes coses. Que t'he insultat jo, d'entrada? No cal que em sigui... Mira, he dividit la teva presentació en 3 blocs. L'acadèmia, els mitjans, perquè ets un home mediàtic, i finalment la vessant política, d'acord? I de l'acadèmia, ell és periodista, ho sabeu segurament, és doctor en filosofia política, no? Sí. Per una universitat de Nova York. Faci el favor. Perdoneu. Ha estat també investigador de la Universitat de Princeton, que és una universitat molt coneguda als Estats Units, i ha treballat també com professor de filosofia, antropologia i pensament polític. En la seva recerca, que és la seva tesi doctoral, ha explorat el tema de les contradiccions dels estats liberals a l'hora d'encarar disputes de fons sobre la naturalesa humana. Això pot ser tema d'una altra xerrada, Ho has resumit molt bé. Déu-n'hi-do. És autor també de diversos llibres i he trobat un llibre, La supèrbia, que vas fer el 2020, que potser és el més conegut. Hola, Núria. L'altre vessant és mitjans. He dit que és un home mediàtic, però no ho dic en broma. Col·labora en diversos mitjans digitals, en paper, en revistes, diaris, televisió, etc., amb tot. Concretament ha treballat d'articulista, corresponsal, tertulià i comentarista, ja t'he sentit moltes vegades a Catalunya Ràdio, El Punt Diari, El Mundo, l'Avui, La Vanguardia, El Público, la RAC, SER, Ara, El Periòdic, en fi, tots. Un rècord. I finalment la seva vessant política, que és l'altra cosa que volia comentar, ell va ser un dels promotors del manifest que proposava la celebració d'un referèndum d'autodeterminació, que com sabeu es va acabar celebrant l'1 d'octubre del 2017. Va ser també l'impulsor del moviment Primàries de Catalunya, que reivindicava una llista electoral unitària i oberta dins de l'independentisme amb l'objectiu de fer el mandat de l'1 d'octubre. El 19 va ser candidat a l'alcaldia de Barcelona per primàries, no? I vaig guanyar. I el 2024? Vaig guanyar les eleccions. Vaig ser alcalde durant 4 anys i després ja... I el 2024, com que ja no tenia res més a fer, es va crear amb la Clara Ponsatí alhora, d'acord? I aleshores, això és la presentació, jo volia fer un disclaimer. Com es diu això en català, un disclaimer? No sé. Un apartat especial. Les 3 organitzacions que fem això, aquí l'Assemblea de la Garriga l'Ametlla, el Consell de la República i Àgora, com a principi no ens agrada convidar a representants dels partits polítics. I de fet ja hem tingut algun... Perquè nosaltres som moviments socials i tenim un objectiu comú molt clar. És a dir, tots nosaltres volem contribuir a fer efectiva la independència a Catalunya. Els polítics són molt importants, és una roda de bicicleta, però nosaltres som la xarxa al poble, no? Però ara bé, el tema d'Adif i Renfe clama al cel. Clama al cel. I ara per ara cap partit ha donat solucions a aquest complicat tema. Així doncs, la campanya que has endegat tu, bàsicament en forma de podcast, i ell m'explicava com fa els podcasts, diu, mira, Oriol, agafo el telèfon, el poso entre 2 pedres d'un parc que tinc davant de casa i aleshores em dedico a gravar-ho. O sigui, aquesta campanya dels podcasts ens ha sorprès a nosaltres per la seva creativitat, per la seva profunditat, seriositat i valentia. I això no ho ha fet ningú altre. I per això, per aquest motiu, està aquí. Per tant, estem molt contents que hagis acceptat de venir aquí, un poble com la Garriga que està molt afectat per aquest desastre total que és Adif i Renfe. Benvingut. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, estic molt content d'haver estat convidat per la joventut de la Garriga, aquí representada pels seus lideratges. Som bastant joves. La joventut està a l'esperit. M'agradaria començar... La meva vida de vegades és com aquell acudit de l'Eugenio que creia, no? Que deia que un home va conduint per l'autopista i a la ràdio diuen
un boig conduint contra direcció per l'autopista i ell diu, com que només un? Doncs jo soc aquest individu. I per tant, voldria començar contradint el que s'ha dit en aquesta presentació, no pel que fa a la meva trajectòria, que és molt generosament i molt exageradament ben explicada, sinó si és veritat que entre vosaltres hi ha una mica de prevenció de portar representants de partits polítics aquí, crec que us esteu equivocant. És a dir, crec que està bé que porteu representants polítics. A Catalunya, en part per herència del sistema electoral espanyol, hi ha una tendència a separar la vida política professional de la vida civil. Hi ha com una separació. Aquesta separació també s'expressa en els mitjans de comunicació. Si tu participes en un partit polític, com és el meu cas, encara que aquest partit polític no té representació enlloc, és un partit extraparlamentari, bàsicament és un moviment de voluntaris, malgrat això, jo no puc anar als mitjans de comunicació. No se'm convida als mitjans de comunicació. I això és perquè hi ha una idea que hi ha d'haver una separació entre la vida política i la vida civil, i això només passa a Espanya. La llei no ho prohibeix en cap cas, igual que sempre es diu en els debats electorals no hi poden anar els que no tenen representació política. No ho diu enlloc, això. La llei el que diu és que els mitjans públics, i només els públics, si conviden algú que no té representació política, han de convidar la gent que va obtenir un resultat igual o major a les anteriors eleccions. És a dir, que has de tractar tothom per igual. Però no està exclòs per llei que la gent extraparlamentària no pugui anar als debats electorals. I, evidentment, les organitzacions privades tenen tot el dret a convidar qui vulguin, ja siguin mitjans de comunicació, grups cívics... Bé, doncs això que miro de dir-vos, perquè realment el sistema espanyol, de la llei electoral espanyola, ja està dissenyat perquè sigui molt difícil entrar-hi, perquè sigui molt difícil deixar de ser extraparlamentari. Us poso un exemple comparatiu. Per entrar a unes eleccions municipals cal un 5% del vot. Quan nosaltres ens vam presentar a les eleccions municipals del 2019 en primàries a Barcelona, vam treure 30.000 vots. Són molts 30.000 vots, que era una mica menys d'un 4%. I no vam entrar. Són més vots que els que va treure Jean Laporta, quan va entrar amb solidaritat de diputat al Parlament de Catalunya, a la ciutat de Barcelona va treure menys vots que nosaltres, 21.000. Són menys vots, són el doble de vots dels que va treure Sílvia Orriols a les últimes eleccions a la ciutat de Barcelona, que va treure 14.000. Però no vam poder entrar. No vam poder entrar perquè hi ha una barrera molt alta del 5%. A les eleccions al Parlament de Catalunya és un 3%, però a la província. I això vol dir que a la província de Barcelona, per poder entrar al Parlament de Catalunya o a les Corts Espanyoles, has de treure 100.000 vots. Són moltíssims. Ens hi hem acostumat. Però això vol dir que qualsevol organització que aplegui 95.000 vots no té dret a representació. En canvi, als Països Baixos, el límit és un 0,66%. No és sempre un 0,66%, és un càlcul que es va fent, però aproximadament és un 0,5%. Això vol dir que pràcticament tothom que es presenta amb un mínim de suport popular té accés al Parlament. També vol dir que el Parlament està molt fragmentat i que els obliga, tots els governs dels Països Baixos són sempre de coalició, són sempre de negociació pública. Ara, això té moltes virtuts. Mireu, el partit que governa ara mateix als Països Baixos és un partit que es diu D66. Es diu D66 perquè vol dir Democràcia 66. I es diu Democràcia 66 perquè va ser fundat l'any 1966. Porten 50 anys, 60 anys, Gràcies, Montse. abans no han trigat a governar els Països Baixos. Però, i durant molts anys han tret un resultat molt minso. Molt pocs diputats. Els votava molt poca gent. Però han format part de molts governs de coalició. Com que eren un partit petit, tenien ministeris més aviat petits, o tenien direccions generals o secretaries generals més aviat poc rellevants, però a mesura que han anat creixent a les successives eleccions, han anat ocupant llocs de més responsabilitat. El govern anterior dels Països Baixos era un govern d'extrema dreta. L'extrema dreta ha anat creixent al llarg dels anys fins que finalment va arribar al poder. Com passa a tot arreu del món, que suposo que ho esteu veient, allà on governa l'extrema dreta, la gestió és un desastre.
està passant als Estats Units, ha passat a Hongria, també va passar als Països Baixos. I aleshores, quan la població va mirar de buscar una alternativa, hi havia un partit que es deia D66, que mai havia guanyat les eleccions des de l'any 66, que era un partit petitet de les coalicions, però que quan el poble va necessitar una alternativa, l'alternativa existia. Era una gent que havia format els seus quadres, que havia sabut que era governar, que se l'havia vist governar, se l'havia vist operar, i per tant existia la possibilitat de buscar una alternativa, i ara governen ells, als Països Baixos. Amb coalició, evidentment, amb altres partits. Què vull dir amb això? Que aquesta separació que fem entre el món polític i el món civil, aquesta recança de convidar polítics de qualsevol pelatge a organitzacions de tall civil, en realitat és una herència de la transició, en què els poders que van fer la Constitució espanyola tenien com a objectiu, generar un sistema molt estable, tenien molt de pànic a un sistema inestable, i dos, que només hi poguessin, que el vot es concentrés en els grans partits. I llavors van fer un sistema electoral que, com sabeu, prima les províncies petites, que són províncies tipus Cuenca, o Càceres, o Palència, o Valladolid, que són les províncies on la falange tenia molta implantació. I això es va traduir en vots o bé pel PP o bé pel PSOE. Sabeu que el PP és el partit franquista i el PSOE és el partit falangista, no? Doncs així es van repartir el poder. I aleshores a Catalunya no hi ha llei electoral pròpia, en part perquè una llei electoral pròpia implica distribuir els vots d'una altra manera, i els partits tradicionalment catalanistes i de centre-dreta voldrien primar els llocs on els catalans de tall ètnic són majoria, comarques, llocs menys urbans, mentre que el món dels socialistes voldrien una persona un vot, de manera que l'àrea metropolitana governés tot el país. Aquest és la batalla. Com que no es posen d'acord en com repartir-se això, hem deixat la llei espanyola vigent. Però és una llei que és de llistes tancades, per tant les direccions dels partits manen, és una llei que posa un llindar molt onerós per poder entrar a les institucions, 3% per província o 5% als municipis, i és una llei que, a més, genera una cultura d'exclusió. L'últim que vull dir sobre això, ja sé que no era el tema, però com que has dit això, quan ens vam presentar a les eleccions municipals, són aquelles eleccions, les del 19, que el Ciutadans va presentar el Manuel Valls. I aleshores a mi em convidaven en algun debat, per exemple, el Col·legi d'Arquitectes em va convidar a participar al debat. Bàsicament em convidaven als debats on els partits del procés, Esquerra o PDeCAT en aquell moment, no hi enviaven les primeres espases. Si enviaven les primeres espases, aleshores no em convidaven, però si enviaven el tercer o el quart, doncs aleshores m'hi deixaven anar. I aleshores, en el del Col·legi d'Arquitectes en concret, jo que vaig anar molt nerviós i em vaig posar en una cafeteria davant del Col·legi d'Arquitectes, allà a la plaça de la Catedral, a Barcelona, a repassar els meus apunts, com l'empollón que soc. I aleshores va passar el Manuel Valls per allà. I em va veure i va seure a la taula amb mi. I em va dir, ets la cosa més estranya, o sigui, et citaré a les meves memòries només perquè per mi és inconcebible que no estiguis en els debats. Si fossis francès, si això fos París, ja estaries en els debats de la televisió pública, perquè la mateixa activitat política que ja has fet, muntar unes primàries a Barcelona, amb l'ANC, han votat 17.000 persones, només això has aparegut en algunes enquestes, és raó suficient, informativament, per tenir-te en els debats. No sabia jo que el sistema electoral espanyol funcionava així. Imagineu, Manuel Valls, que és un fatxa de dalt a baix, li va semblar que el sistema era massa restrictiu. Ja està. Això només és per dir-vos que penso que us allibereu d'aquesta cotilla. Convideu a representants polítics, sense por. No és redolent, és bo. I més els extraparlamentaris, que a sobre no representem ningú. Dit això, se m'ha convidat per parlar de Renfe. Aleshores, a mi m'agradaria fer dues diagnosis, una sobre Renfe mateix i l'altra sobre per què Renfe funciona tan malament a Catalunya. Són dues coses que no són exactament la mateixa, s'hi assemblen una mica, però no són exactament la mateixa. Pel que fa a la diagnosi, la coneixeu bastant. Jo no he vingut aquí a explicar-vos la vostra vida, ja coneixeu que funciona malament, ja sabeu que funciona amb l'R3 i tot això ja ho sabeu. Només vull dir algunes coses. Renfe i Adif són dos bessons, tots dos són d'una gran incompetència arreu d'Espanya. Són dos desastres de gestió pública
incomparables a Europa. És veritat que els serveis de Rodalies són difícils. En particular, els serveis de Rodalies són difícils. Hi ha altres llocs d'Europa on també tenen problemes. Per exemple, a l'àrea metropolitana de Milà també tenen molts problemes amb Rodalia. Res comparable amb això, però no és fàcil gestionar unes Rodalies. Però Renfe i Adif és un escàndol. I qui us digui que només és Renfe i no us parli d'Adif us està enganyant, i qui digui que només és Adif i no us parli de Renfe també us està enganyant, perquè també hi ha aquesta tendència. Perquè ens fem una idea, Adif és on el ministre de Transports hi tenia col·locades les seves prostitutes, que ho estan jutjant aquests dies, ho tenen els jutjats. Que algun dia, ja sé que sona demagògic, però algú haurà d'explicar això, que pots anar col·locant a qui et dona la gana a les grans infraestructures de l'Estat. Que el sistema ferroviari espanyol és un sistema fonamentalment corrupte i fonamentalment ineficient és una cosa que no és d'ara, és una cosa que és d'origen. Què vull dir d'origen? Us poso un exemple. No m'allargaré amb les disquisicions històriques, tot i que no faria res més que allargar-me en disquisicions històriques si depengués de mi. La revolució liberal espanyola del segle XIX és la de 1868, és la de Prim, el general Prim, sí? Ho hem estudiat a l'escola. Aquesta revolució els historiadors, per exemple, el Fontana, sempre han explicat que aquesta suposada revolució liberal és una falsa revolució liberal, una falsa revolució progressista, que van impulsar les companyies ferroviàries espanyoles perquè havien fet fallida i necessitaven que el govern espanyol les rescatés. En aquell moment eren companyies privades. I aleshores van fer la revolució, el dia de la revolució, que és el 30 de setembre de 1868, immediatament el general Prim i tots els altres van sortir a dir vigilem amb els revolucionaris que no facin descarrilar la revolució. O sigui, quan la revolució estava agafant momentum, a Reus, per exemple, que és d'on era el general Prim, immediatament van dissoldre les juntes revolucionàries, van constituir una junta a Madrid que va governar tot l'Estat, van fer un govern i ja està. I en el govern hi van col·locar els directius de les ferroviàries. I aquell mateix dia, a la borsa de París, les ferroviàries espanyoles van passar de números negatius a pujar i al cap d'un mes les van rescatar. La revolució va quedar en no res. Va quedar en no res. Van intentar lo de Savoia no va funcionar, van a la República no va funcionar, van matar Prim i es va acabar el parèntesi liberal espanyol. Què vull dir amb això? Que no és que l'estat espanyol beneficiï les ferroviàries. És que les ferroviàries són l'estat espanyol. Són les que porten governant l'estat espanyol des del segle XIX. Són les que manen. En el cas de Renfe i en el cas d'Adif, Renfe és una companyia nascuda durant el franquisme per agrupar totes les companyies ferroviàries que hi havia repartides per Espanya per unificar-les i harmonitzar-les. Corrupte des del començament. I Adif és, seguint legislació europea, un cop vam entrar a la Unió Europea, es va haver de crear una companyia pública que gestionés les infraestructures. Les dues coses funcionen extraordinàriament malament. Però per què funcionen pitjor a Catalunya? Perquè Renfe i Adif a Sevilla són un desastre, també, però són un 25% del desastre que és aquí. La raó, n'hi ha una que és molt òbvia, que ja en parlaré després, que és que ens odien. O sigui, l'estat espanyol odia els catalans. En particular, Madrid odia Barcelona. La raó per la qual Madrid odia Barcelona, a part de les raons històriques i òbvies que coneixem tots, és perquè de la transició ençà, el projecte de consens a Espanya és crear una gran ciutat pel món. Igual que s'havien de crear campions empresarials Repsol, igual que s'havia de crear un equip de futbol que fos la imatge d'Espanya al món, el Real Madrid, s'havia de crear també una ciutat que fos la ciutat espanyola, la ciutat que representés Espanya financerament, industrialment, políticament, que fos la capital de Llatinoamèrica, Europa, i que fos el gran poder espanyol al món. Madrid, fins al 1950, no és la ciutat més gran d'Espanya, ho és Barcelona. A finals del XIX, Madrid és un poble on hi ha la cort i poca cosa més.
poblacionalment, quan va acabar la Guerra Civil l'any 39, quan van entrar els militars per Barcelona, els que van entrar per Collserola i van passar la carena i van veure la ciutat, van dir ¿quién ha permitido todo esto? No s'ho podien creure. Doncs Barcelona pot ser una ciutat de províncies, pot ser on es fan les fires, pot ser on es fan els congressos, però la ciutat ha de ser Madrid. I per tant, si tu ets de Granollers o ets de la Garriga i vols anar a treballar a Barcelona i vols agafar un tren, és el teu problema. Perquè l'important és que el senyor de Guadalajara o el senyor de Toledo o el senyor de Valladolid pugui anar a treballar a Madrid. Això és l'important, perquè ells juguen a primera, el senyor de Guadalajara juga a primera, vosaltres jugueu a tercera. I Barcelona juga a segona. Per tant, el dèficit d'inversions a Catalunya és un dèficit que és ideològic. De la mateixa manera que només perquè hi ha un programa de creació de la gran ciutat espanyola que fa sentit que existeixi la xarxa d'alta velocitat espanyola, que no fa cap sentit del món que existeixi la segona xarxa d'alta velocitat més gran del món. És que la primera és la Xina. L'alta velocitat només fa sentit en els trajectes on és competitiva amb el pont aeri. Això a Espanya només passa entre Barcelona i Madrid i encara. I encara. Hauria de ser una línia que arribés fins a París i fins a Lisboa, perquè una mica fes algun sentit, però ja està. Cap altra línia, Madrid-Sevilla, això és ridícul. Els caminos reales convertits en línies d'alta velocitat només fa sentit si el teu objectiu és fer créixer Madrid demogràficament, políticament, xuclar les energies espanyoles i fer la gran capital. Per tant, és deliberat, és una decisió política molt antiga, és la idiosincràsia pròpia de la construcció de l'estat espanyol i és fruit d'un odi, que aquest odi és el fracàs. Malgrat l'intent de convertir Madrid en la gran ciutat, en part ho han aconseguit, però en part no. Encara passa que les Olimpíades van a Barcelona en comptes d'anar a Madrid, encara passa que el Mobile World Congress vol anar a Barcelona i no vol anar a Madrid, encara passa que de tant en tant els hi guanyem un clàssic, encara passa que les empreses potser tributen a Madrid però operen a Catalunya. Encara passa això. Encara passa que si vols que Pedro Sánchez governi has d'enviar el president Puigdemont a l'exili perquè et voti i l'has de mantenir a l'exili. Encara passa això. Has de mantenir Junqueras sense amnistiar per poder governar Madrid, perquè si no, no tens els vots. Encara passa això. I això és com si el teu esclau et tingués dominat. Això és com si fossis un patrici romà i de cop i volta el teu esclau fos el que fa que els teus discursos brillin més o que no vagis coix o que vagis net. L'odies, el teu esclau, si és millor que tu. Per tant, això és general, però després és específic. Per exemple, la vostra línia és una de les línies paradigmàtiques de la manca d'inversions d'Adif a Catalunya. Adif, per cada euro que inverteix a Catalunya, per cada euro que inverteix a la R3, mig euro, o sigui, a les estadístiques diu hem invertit 4.000 milions d'euros a l'R3, o 3.000 milions d'euros, o 2.400 crec que són, a l'R3. Per cada euro, la meitat s'ha de dividir en 30 cèntims van a l'estació de la Sagrera, que és l'estació de l'AVE, que es considera inversió a la línia de Rodalies, i 20 cèntims van a que l'alcalde de no sé on pugui inaugurar una estació nova. És a dir, quan tu inaugures una estació a la Garriga o a la Roca del Vallès o a Granollers o on sigui, aquesta estació compta com a una inversió en manteniment de la línia. Jo no dic que no s'hagin de fer estacions, estem a favor d'estacions que siguin netes i tot el que vulgueu. Però, de vegades, si el problema que tens és que els trens no circulen, el primer és que circulin els trens. El sistema d'inversió d'obra pública a Espanya, i a Catalunya també, és millor invertir cada 20 anys en una infraestructura nova que invertir durant 20 anys per mantenir-la. Perquè si tu inverteixes durant 20 anys per mantenir-la, que és el que fan els alemanys i els suïssos, no pots inaugurar res. Però si la deixes degradar-se durant 20 anys, al cap de 20 anys en fas una de nova i la inaugures. I així guanyes les eleccions següents. Per tant, de cada euro que se suposa que s'inverteix en manteniment de la línia,
mig no va a la línia. Mig va a l'AVE o a que els alcaldes socialistes continuïn guanyant eleccions. Vale? Això no és un accident. Això és deliberat. I és prioritats. Però això és Adif. Què passa amb Renfe? Renfe té un problema endèmic amb els maquinistes. Heu de saber que de les incidències que hi ha a Catalunya, que n'hi ha milers cada any, el 40% són de Renfe i el 60% són d'Adif. És molt un 40%. Què passa amb Renfe? Els vagons no semblen, no semblen de fa 200 anys. Què passa amb Renfe? Doncs el que passa és que tenen un problema endèmic amb els maquinistes. Els maquinistes de Renfe estan agrupats en un sindicat sectorial, que es diu SEMAF. Els sindicats sectorials, ja segur que si coneixeu el sector públic o el privat, sabeu que els sindicats sectorials són molt mala peça al taler perquè són molt corporativistes del seu espai, diguem-ne, no? Doncs això passa amb educació, per exemple, també, però passa sobretot en transport. Però també passa amb infermeres i metges i tal. El SEMAF és dels pitjors. El SEMAF el que hi ha són uns maquinistes que odien Catalunya per dos motius. Primer, perquè és natural, si ets espanyol, odiar Catalunya, no? Està a l'ambient. No? I segon, perquè els obliguen a venir aquí més temps del que voldrien. Els obliguen a venir aquí, a formar-se una part l'han de fer aquí. La xarxa de Rodalies a Catalunya és la més difícil d'Espanya, primera per l'estat amb el que està, segona perquè porta molta gent, és molt complexa, i tercera perquè l'orografia catalana és molt complicada. A diferència de Madrid, que és una plana, aquí és molt complicada, la conducció és una mica més difícil. Llavors ells voldrien viure a Palència, a Valladolid, on sigui que són, i els obliguen a passar aquí temporades, i llavors no volen estar aquí, i ho odien a mort. Tenen un odi furibund. I aleshores, totes les vagues, tots els boicots, sempre es produeixen aquí. Una part per raons de les seves relacions laborals. Les seves relacions laborals estan molt atrinxerades entre la direcció de Renfe i ells. Són una gent molt, molt, molt fatxa, aquests maquinistes. Són anti-Pedro Sánchez, són de Vox, tot el que vulgueu, i aleshores utilitzen Rodalies com a mètode de negociació. Moltes de les incidències i de la manca de resolució davant de les incidències en realitat són vagues ocultes i segresten, diguem-ne, segresten l'operativitat per les seves necessitats laborals. Darrerament hem tingut aquest escàndol, que és que hem sabut que estaven falsificant no baixes laborals. O sigui, una cosa són les baixes laborals. Però després hi ha un seguit de dies l'any, que no sé si són 3 o 4, que si tu vas al CAP però no et donen la baixa, el fet d'haver anat al CAP és una baixa, el dia que has anat al CAP. Perquè et trobes malament, no t'han donat la baixa, però clar, si has d'anar a preguntar si et donen la baixa, aquell dia no te'l poden castigar. Hi ha 3 o 4 dies l'any que pots fer això, a Renfe. No sé les vostres feines, la meva no, però no sé les vostres feines, però a Renfe pots fer això. I aleshores un maquinista va fer això i va aprofitar per marxar cap de setmana llarg, de fer un pont, era el dia després d'un pont, i aleshores va aconseguir, el dia abans d'un pont. I aleshores li va passar un col·lega, va veure que li havien fet en PDF i que era un PDF editable. I aleshores se'l van anar passant i anaven canviant el nom i la data. Se'l van anar passant, de tal manera que de cop, el dia abans d'un pont, tothom anava al CAP. I així se'n podien anar més dies, encavalcar els dies de descans, amb els ponts, amb tal, amb qual. Llavors això, qui ho va descobrir, això? És que és superinteressant, això. Això qui ho va descobrir? Això ho va descobrir una persona de recursos humans perquè al principi, el primer que ho va fer amb una mica de finor, de tocar el PDF, però després s'ho van anar passant i cada cop era més escandalós, no quadraven les dates, tot estava malament. I aleshores s'ho van començar a passar en Word en comptes de PDF perquè la persona no sabia editar el PDF, i llavors en Word es veien els canvis, era un desastre. Llavors algú de recursos humans se'n va adonar i va avisar el director de Renfe Catalunya. El director de Renfe Catalunya és un senyor que es diu Josep... Era un senyor, bueno, és, però ja no és director de Renfe Catalunya, és viu, no l'han matat. Es diu Josep Enric Alemany. Aquest senyor, qui és aquest senyor? Aquest senyor, acompanyeu-me a una novel·la d'espies. Josep Enric Alemany és un senyor del País Valencià que li van donar la gestió dels autobusos de l'àrea metropolitana de València.
que era un desastre. I ho va reformar, en part perquè hi havia un conflicte laboral, i el va resoldre. I va fer que funcionés. Això és de l'època que el Compromís i els socialistes governaven el País Valencià. I aleshores, Renfe Catalunya, o sigui, el van portar a Renfe Catalunya, per què? Perquè tothom sap, encara que no es digui a les notícies, que el problema és un problema laboral. És un problema de gestió amb els maquinistes de Semaf. I el van portar a arreglar aquest problema. I, evidentment, els maquinistes de Semaf, tal qual el van veure arribar, van dir a por él. Aleshores, aquest senyor, quan va rebre, se'n va adonar del nivell de frau, ho va passar al president de Renfe. I el president de Renfe, que està en conflicte obert amb Semaf, va decidir mirar cap a una altra banda. Però aleshores hi va haver l'accident de gener, que comença la crisi en la que estem ara. I amb aquest accident, els maquinistes de Semaf van començar a fer vagues encobertes. Les vagues encobertes són il·legals per alguna raó, perquè els serveis essencials són essencials. I a nosaltres potser ens costa d'expressar o articular per què un servei de Rodalies és essencial. Però un servei de Rodalies és com les escoles o és com la sanitat. El transport és un fet essencial de les societats modernes. Tot el Vallès Oriental i Occidental ha crescut des de la pandèmia. Per què? Perquè els preus de l'habitatge a Barcelona estan molt alts, el que vulgueu, però també perquè els vallesos són la segona ciutat de Catalunya. Mentre tu et puguis moure, tu pots viure a diversos llocs. Si no et pots moure, tens l'obligació de viure al costat d'on treballes. Una societat que té l'obligació de viure on treballa és una societat pobra. La gran diferència entre el món premodern, el món de l'agricultura, el món de la pobresa, el món de la ratlla de la supervivència, i el món industrial, el món modern, és que vam poder separar la producció de les coses del consum de les coses. Que vam poder agafar unes pastanagues que es feien en un hort a, no sé, on fos, a la Garriga, i que se les mengés algú de Premià, i després de Barcelona, i després de Bangladesh. Perquè vam ser capaços de separar la producció del consum, ens vam fer rics, vam poder sobreviure més anys, vam poder tenir unes vides. Doncs la següent frontera d'això és que nosaltres ens puguem moure, que tu puguis viure a la Garriga i treballar a Premià, o treballar a Barcelona, o treballar a temporades a Bangladesh, anar a fer unes inversions a no sé on. Això és el que ens fa rics. Però, més enllà d'això, la mare que has de cuidar i que viu al municipi del costat, el metge al que has d'anar, que t'ha costat 3 mesos que et donessin hora perquè et fessin la mamografia, que no saps si tindràs un càncer i que si no te la fan aquell dia trigaràs 3 mesos més a que te la tornin a fer. O l'entrevista de feina en la qual t'hi jugues poder sortir del món precari de contractes en el que estàs. O el transport és essencial. Les vagues encobertes són il·legals perquè hi ha d'haver uns serveis mínims, marcats per llei. El dret de vaga existeix, però el dret dels serveis essencials també. O és que admetríem que els metges fessin vagues encobertes? No ho admetríem, ens hi estarien jugant la vida. És el mateix. Doncs vam començar a fer vagues encobertes i sabeu quan es van acabar les vagues encobertes? Quan es van asseure a negociar. I sabeu què els hi van concedir a canvi de deixar la vaga? Què volien? Què volien? Algú li ha arribat? Què ha passat? Ha canviat alguna cosa? Les vies són més segures ara que tant que es queixaven? Les parets no cauen? Què ha passat? Que han fet fora el Josep Enric Alemany. L'únic que volien era fer fora el tio que havien portat aquí per arreglar aquest problema. És l'únic que volien. És deliberat. Però no s'acaba aquí la pel·lícula. El Josep Enric Alemany, on ha anat a parar? On és el Josep Enric Alemany? El Josep Enric Alemany l'han fet director general, encara no l'han nomenat, però ja s'ha anunciat. L'han fet director general d'una nova empresa que ha fundat Renfe d'autobusos. Renfe ha decidit fundar una empresa d'autobusos. I vosaltres direu, carai, que innovadors, no? Aquests de Renfe. Se'ls ha acudit que hi ha vehicles rodants que no van per vies. S'estalvien lo de DIF, no? Bé, Renfe ha decidit fer una companyia d'autobusos perquè han calculat que en els propers 10 anys tindran tantes incidències a la línia que els hi surt més barat comprar 100 autobusos que llogar-los. Han decidit fer una companyia nova d'autobusos amb
Renfe tenint un 49% de la propietat i un 51% estan buscant inversor, dirigida per Josep Enric Alemany, amb un salari equivalent al que tenia. Per tant, Renfe calcula que tot continuarà igual, que ara han de portar la gent amb autobús, com passa ara, i han nomenat aquest senyor director general d'aquesta empresa. És deliberat. Una altra notícia que té a veure amb això. Just el dilluns de la Setmana Santa, vam saber que Renfe ha renunciat a la línia fins a París, a l'alta velocitat fins a París. Aquesta notícia bàsicament vol dir que l'alta velocitat que feia sentit, que era la Lisboa, Madrid, Barcelona, París, no es completarà. Sostenen que els francesos els han boicotejat i no sé què, és possible perquè tot és culpa dels francesos en general, però específicament també en aquest cas. Però en la mateixa notícia, en el 7è paràgraf de la notícia, s'hi deia que Renfe continuarà competint en els trens regionals francesos on ja té presència. Concretament a la Provença, els trens que van de Marsella, els trens de l'Occitània, Marsella, Lió, Toulouse, aquí Renfe està operant trens a mitja distància. No són rodalies, és mitja distància, però no són tampoc llarga distància. Què vol dir això? Per què Renfe continua apostant estratègicament per aquests trens? Bé, em aneu seguint? Té interès això? Perquè jo soc una mica friqui d'això i m'interessa molt, però potser... Perquè des de fa un parell d'anys la Unió Europea va aprovar un marc, una llei marc, un pla marc d'ordenació del sistema ferroviari europeu, incloent les rodalies de les zones urbanes. I van dir que abans del 2029 això ha d'entrar a concurs, que les zones de rodalies han d'entrar a concurs. L'objectiu d'això no és tant que hi entrin les empreses privades, perquè les empreses privades en general competeixen per desplaçar gent en línies que existeixen d'alta velocitat, com passa aquí amb les línies de l'AVE, però la gestió de les rodalies, en principi, ara mateix no hi ha un gran operador privat que hagi mostrat un gran interès, no sé, potser acaba passant, sinó bàsicament és perquè les empreses públiques que hi ha per tota Europa competeixin entre elles per gestionar rodalies per tota Europa. És a dir, que tu no hagis de ser Renfe per operar les rodalies de Sevilla, o no hagis de ser l'empresa pública italiana per gestionar les de Milà o la francesa per gestionar les de Marsella. Això que estic dient és una mica inexacte en el sentit que, per exemple, en el cas de Milà no és una companyia italiana, és una companyia milanesa que té mig de capital estatal, mig de capital regional. Vull dir que hi ha molts models a Europa, semiprivat, semipúblic, hi ha molts models. Però en tot cas, la idea és que hi hagi competència, que aquí les rodalies pugui venir a operar algú, els italians, o els francesos, o els alemanys, o els suïssos, us imagineu? Que vinguessin els suïssos i gestionant les rodalies? Doncs això és el que aquest marc pretén possibilitar. Però hi ha una excepció a aquest marc, que és que les rodalies l'estiguin operant una companyia amb seu a la ciutat d'aquell sistema ferroviari. És a dir, que si la companyia que gestiona les rodalies de Barcelona té la seu a Barcelona, aleshores no cal obrir el concurs públic. Per tant, direu, perfecte, és l'oportunitat perquè Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya es converteixi en una empresa de gestió de rodalies, gestioni les rodalies de Barcelona i ens desfem de Renfe. Sí o no? Bona idea, oi? Bé, doncs el que hem fet és crear una companyia que es diu Rodalies Catalunya, amb un 51% de capital de Renfe Madrid, amb seu a Barcelona, perquè no es pugui obrir el concurs a Barcelona. O sigui, la famosa transferència de rodalies a Catalunya, el traspàs de rodalies, que es va pactar en el seu moment, que seria un traspàs integral amb majoria de la Generalitat de Catalunya i amb un paquet d'inversions, ha acabat sent un traspàs en què l'Estat controla el 51% del capital, se li ha donat a la Generalitat majoria en el Consell perquè és la manera de justificar que l'administració regional és la que té el control, s'ha creat la companyia Rodalies Catalunya amb seu a Barcelona. De manera que ja no es pot obrir el concurs. Sí? És una estafa. És una estafa.
És deliberat. És deliberat. Els nostres polítics... I per què ho permeten? Bueno, Els polítics. Per què fan els polítics? aquesta és l'altra meitat de la diagnosi que us vull fer. Estem desarmats. Estem desarmats. Però això és covardia, no? Va passar el procés i després del procés estem desarmats. Els partits que ens havien de defensar ens han deixat a la intempèrie. I mireu, aquí tothom ha votat tot el que ha pogut. Jo mateix he votat al món convergent, al món d'Esquerra Republicana i al món de la CUP. He votat tot el que se m'ha demanat que votés, quan ha calgut i tot el que ha calgut. I ja ho sé que tots, perquè jo també, tenim afinitats sentimentals amb els nostres partits, sabem que hi ha gent molt bona dins dels partits, gent que s'estima el país, tot això ja ho sabem. O sigui, això no vull qüestionar res de tot això, però és la meva obligació de dir-vos que des que va acabar el procés, els nostres partits han deixat de ser un dic de contenció i de protegir els interessos dels catalans. Ho han deixat de ser, per feblesa, per covardia, m'és igual, per malícia, per diners, perquè tenen por, perquè estaven a la presó, perquè són a l'exili, perquè tenen la família lluny, perquè tenen ambició, m'és absolutament igual. Però aquesta és la realitat. El país està políticament desfet, rendit, de genolls. No només això, sinó que governen els socialistes perquè és la primera vegada en tota la història del Parlament de Catalunya que no hi ha majoria nacionalista. És la primera vegada que passa això, que no sumen. Per tant, per què estem fent fora Renfe? Per què hem fundat un partit polític? Mira, hem fundat un partit polític perquè jo veig les meves filles i jo no puc estar quiet. Algú s'ha de fer. I si us ho dic amb tota honestedat, si jo pensés que fent política a la CUP, a Junts per Catalunya o a Esquerra Republicana podria empènyer la ratlla de la llibertat una mica més cap allà, estaria militant allà i em seria igual tota la resta. Però com que crec que no, doncs intento fer altres coses. Ni que sigui per poder dir davant de les meves filles que jo no m'he rendit, que avui, que és divendres, que la Pinxana ha tornat a Colònies, que l'ha anat a buscar la meva dona i que estan a casa sopant i que jo no aniré a sopar a casa, que això és millor que anar a sopar a casa i dir m'he rendit. Només per això hem fundat un partit polític. Però aquest partit polític ha fet una anàlisi, que és la següent. Si no tenim exèrcit, si no tenim generals, això és una guerra de guerrilles. I si és una guerra de guerrilles, vol dir que hem de defensar el país a les muntanyes, als camins, hem de ser els bandolers. I aleshores detectem falles del sistema i anem a mort, a oferir resistència, a revelar el conflicte, a fer-lo visible, que sigui difícil derrotar-nos. I aleshores hem fet diverses coses. Mireu, hi va haver la Dana. Hi va haver la Dana. El dia que hi va haver la Dana, a València, al País Valencià, jo vaig fer un tuit que deia el govern del PP d'Almazón no volia els cossos de bombers de Catalunya ajudant allà baix. No els volia. I jo vaig fer un tuit dient el president de la Generalitat hauria d'enviar els bombers independentment del que digui el govern d'Amazon. I quan vaig acabar d'enviar el tuit i vaig quedar molt satisfet, vaig dir, soc un hipòcrita. O sigui, per què estic enviant aquest tuit i no estic fent res? Què podem fer? Vam trucar als regidors de Compromís de la zona. Què podem fer? Fem una caixa de solidaritat. Què podem fer? I finalment vam muntar una web en 24 hores i es van apuntar 10.000 persones i en vam baixar 1.000 a treure fang amb una pala. Això què és? Això és una falla en el sistema. És una guerra de guerrilles. Aquí el Dani, que és allà darrere, ens va ajudar a muntar això. Això és, la gent que es va apuntar, els 1.000 que van baixar, n'hi havia 400 que eren espanyols. Dels altres 600, n'hi havia 300 que eren dels nostres. I n'hi havia 300 que mai s'havien plantejat que els països catalans existien. D'aquests 300, 150 ara són nostres. Això és una guerra de guerrilles. Això era demostrar que els països catalans existien a nivell de la pell. Segon, quina és la gran falla de la política catalana? Quin és el gran forat per on s'està escolant a Espanya? L'escola. L'escola és un instrument de castellanització dels nostres fills. I amb una onada migratòria com la que tenim, que l'escola sigui una fàbrica de castellanització és un problema greu pel proper mig segle, pel proper segle. Doncs hem fet una proposta, que és un model educatiu, que el podeu mirar a la nostra web, per reintroduir el català a les escoles, i ara començarem a fer una campanya, muntarem un congrés amb docents,
és una falla del sistema. I després Renfe. Molt d'hora, com sap tothom, com sap la gent de l'ANC, com sap tothom, Renfe és el gran forat de l'Estat de Catalunya. I fa un any i mig ens hem començat a reunir amb usuaris, plataformes d'usuaris, gent que ho pateix cada dia. I vam pensar, quin és el discurs que necessitem fer per penetrar aquí? Tot això que us he explicat, com funciona la llei, com no sé què, tot això no ho hem descobert fa 15 dies. Bueno, ho vam anar treballant, vam comprar el domini forarenfe.cat. Vam preparar el web, vam fer els logos, vam fer els textos, vam estudiar les lleis i vam esperar, a què vam esperar? A que saltés una crisi, perquè era inevitable amb l'estat de la línia. Si jo hagués sortit, o la Mariona hagués sortit, o l'Oriol hagués sortit fa 6 mesos o fa 8 mesos amb una campanya fora Renfe, m'haguéssiu dit, ja està el Graupera tornant a fer-se l'estupendo. Perquè la gent presta l'atenció a les crisis. Vam esperar, i quan va saltar la crisi ho teníem tot preparat. Els vídeos, les webs, els discursos, les idees, no sé quantos. Vale. Què volem fer? Una ILP. Per què volem fer una ILP? Una iniciativa legislativa popular. Perquè l'altre gran secret del sistema de Renfe a Catalunya és que no hi ha cap raó perquè sigui Renfe. No hi ha cap llei que ho digui. No és obligatori. La competència pertany a la Generalitat. La competència de Rodalies pertany a la Generalitat. L'única raó per la qual ho està fent Renfe és perquè volen que ho faci Renfe. No hi ha cap contracte signat amb Renfe. No hi ha cap necessitat. Però s'ha de fer una llei. S'ha de fer una llei que digui per operar Rodalies a Catalunya s'han de complir aquests requisits. Curiosament són uns requisits que exclouen Renfe, ja us ho dic ara. Però s'han de complir uns requisits. I aleshores, què estem fent? Hi ha un grup d'advocats que ens està ajudant a preparar 2 coses. 3, potser. Una és una llei que faci això. 2, tota la paperassa per fer una iniciativa legislativa popular. Una iniciativa legislativa popular té una cosa molt bona, que és que si tu ajuntes 50.000 persones que te la signin amb DNI, hi ha l'obligació de que el Parlament se la miri, però té una cosa molt dolenta, que és que la mesa del Parlament és discrecional. La mesa del Parlament pot decidir que ja ho farà d'aquí un any. Tu no decideixes el calendari, no decideixes quan passen les coses, ho poden decidir ells. I per tant, per presentar-la, què podem esperar, què no podem esperar, tota aquesta part burocràtica, diguem. I 3, estem intentant pensar de quina manera organitzarem això. Perquè recollir 50.000 signatures físiques no és qualsevol cosa. I un cop t'autoritzen, tens 90 dies. Per tant, jo, per exemple, soc partidari d'esperar al setembre a presentar-la a la mesa perquè sospito que si la presento ara me l'autoritzaran l'1 de juliol perquè tingui els pitjors 90 dies possibles per recollir les signatures. Però bueno, no ho hem decidit. Aleshores, vam fer forarenfe.cat, 30.000 persones, una mica menys, 27.000 s'hi van apuntar, i després hem fet un canal de Telegram on hi ha 5.000 persones per mirar de coordinar quan haguem de recollir signatures. I aleshores, quin és el meu crit d'acció aquí, avui, a la Garriga, que és el que estic fent a tot arreu? Que si no heu anat a forarenfe.cat, aneu i poseu el vostre correu electrònic allà perquè us podrem informar. Si voleu formar part de la coordinació de recollida de signatures, allà mateix us explica com formar part del grup de Telegram per fer això, però això és només un cas. Més generalment, fiqueu-vos al cap que això és una guerra de guerrilles i que la guerra de guerrilles vol dir que cadascú té un flanc, cadascú té un camí, cadascú té una muntanya, cadascú té un turó on ha d'oferir resistència, ha de plantejar una emboscada i ha de pelar els soldats quan van passant. Aquesta és la nostra tasca. Si voleu venir a fer la guerra de guerrilla amb nosaltres, sou tots molt benvinguts. Ja sabem que el temps és escàs de tothom, ja sabem que tal com estan els preus del súper, els calés de tothom són molt escassos, però ni que sigui pagar la quota mensual, ni que sigui militar amb nosaltres, ni que sigui plantar cara, som la gent que estem intentant reconstituir l'organització política del país, no la civil, la política. I aleshores, som petits, la onada política del continent és la que és, dels partits antiimmigració, dels partits... Ja ho sabem, tot això és el paisatge en el que estem. Però algú ha de ser el D66 del país. Algú ha de ser el partit que fins ara no ha tocat poder, però que s'ha guanyat el dret
a continuar demostrant que el que promet i el que fa s'assembla. I aquests som nosaltres. Som independentistes. 66, sisplau. Ho he explicat abans que arribéssiu. Perdoneu, estava en l'exposició. Perdó, segueix. És el partit que governa els Països Baixos. Sí? I per tant, necessitem ajuda. Jo ho dic així amb tota l'obertura. Necessitem ajuda. I aquesta ajuda pot ser la que sigui. Neurones, cames, quota, el que sigui. Que em convideu aquí, com m'heu convidat avui, a poder explicar això, que si teniu una altra associació, si teniu un altre grup, si teniu una gent interessada, si teniu no sé què, que feu córrer la veu. Perquè hi haurà un moment que aquesta onada passarà, com ha passat a tot arreu. I quan passi aquesta onada, caldran unes idees, caldran una gent formada, caldran uns lideratges que hagin bregat. I això no s'improvisa. Igual que allò de Renfe, o igual que allò de l'escola, o igual que allò de la Dana, això no s'improvisa. Això ho has d'haver tastat, ho has d'haver provat, ho has d'haver pensat, ho has d'haver dissenyat. I això és el que estem fent. Per tant, què farem els propers mesos? I amb això acabaré. Anirem a les municipals, a uns quants municipis, potser aquí també, per cert, llocs on ens sembli que hi ha un nucli de gent, on hi ha possibilitats de penetrar als ajuntaments, de tenir un regidor aquí, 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 com va fer la CUP a principis dels 2000, tenir una xarxa als municipis que ens permeti formar gent. La gent que ha de fer la propera onada, la propera embestida, no és la gent que ara està al Parlament de Catalunya. És una gent que ha de ser nova, però com la formem aquesta gent? L'hem de formar als municipis. Han de ser regidors, han de barallar-se amb els veïns, han d'equivocar-se, han d'estar cada 15 dies en el ple parlant, i n'hi haurà un de cada 10 que tindrà àngel, que tindrà aquella cosa, com la tenia aquella regidora de Ripoll, que va sortir el 2019 i que feien uns vídeos, que va encaixar i que té un àngel. Doncs el mateix però sense allò. Aquesta és la nostra tasca. I aquesta és una tasca que ens pertany a tots. I no cal que confieu en el nostre partit per participar d'aquest procés de regeneració dels lideratges polítics. Vol dir que heu de participar en el vostre espai, el que sigui, la vostra trinxera, la que sigui. Si militeu en partits, si militeu en associacions, heu d'animar la gent a implicar-se en els municipis, que és on farem els nous lideratges polítics. I mentrestant, feu el que feu, veniu a Fora Renfe. Entreu a forarenfe.cat, participeu de la recollida de signatures, participeu d'un moviment que si ens en sortim, si aconseguim col·locar una llei al centre del plenari del Parlament de Catalunya, que crea una agència de transport de Rodalies per Catalunya, amb control de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, això fa fora Renfe del país. I això és una revolució. Així comencen les revolucions. Un petit cosa, un tren, un impost sobre el te, unes mines a la Índia, són petits gestos que ens recorden que si volem, tot el que ens està passant està a les nostres mans d'arreglar-ho. I ja està. Moltes gràcies.